Estàs gravant? Estem ja a Jardiners de Gràcia, 6 de la tarda a Barcelona. I de moment veiem molta gent en aquesta manifestació de lluita i enfado contra el canvi climàtic. Sembla que la gent està bastant farta de la situació. The earth is getting hotter, d'en Timothy. Oye, bé, la situació és contra el clima, no? Contra el canvi climàtic. D'on veniu? De Cardedeu. Heu vingut amb tren per arribar a la manifestació. Quanta gent ha vingut a Cardedeu? El tren estava ple. Sí. Molt bé, gràcies. És el Google. Nosaltres que tindrem possibles mañana, depende hoy de tus actos. No carne, no aviones, no coches, etcétera. No comprar mucha ropa, etcétera. Una apuesta por romper con el consumo. Sí, con el consumo que bueno, en general está matando nuestro planeta y el de nuestros hijos. Eso es lo peor de todo. No tenemos planeta para nuestros hijos en el futuro y no veo conciencia ninguna. ¿Crees que la gente está como abogada siguiendo todo el modelo económico y deja pasar la vida en esta rueda sin cortar? Sí, no toma conciencia, no abre los ojos y es increíble porque la mayoría tenemos hijos y no entiendo cómo, si vemos que cada año hace más calor, que hay más desastres de la naturaleza y que la naturaleza nos está avisando, no entiendo cómo hay tantos coches, toda la gente viajando todos los veranos en avión, la gente no reduce el consumo de carne y sigue apoyando todo lo que está destruyendo el planeta para nuestros hijos. Porque nosotros en 50 años tendremos 100 años, pero nuestros hijos todavía no. Yeah. ¿Sabes? A ellos sufrirán las consecuencias. Yo no quiero eso. Pancartes de jo estimo la terra, canviem hàbits, no? Quan dieu canviem hàbits, a què us referiu? A no menjar tanta carn i menjar més llegums. Ah, molt bé. I vosaltres aneu amb cotxe? No sí, molt. Bueno, sí, però no, sí molt. Però no molt. Hauríem de deixar també el cotxe? Sí. Quan es necessita. Ah, bé. I si el cotxe és el causant del problema del canvi climàtic, què faríeu? De Bolivia. Es la zona del oriente, la zona del Amazonas de Bolivia. Ajá. ¿Y crees que también en la Amazonía y en Bolivia está cambiando el clima? O sea, favoreciendo condiciones de incendio. Sí, ahorita el calentamiento global es parte consecuencia de muchas políticas, de no solamente las de este gobierno, sino de muchos años anteriores. Y algo que no ayuda es un contrato con China que se ha cerrado recientemente para exportar carne. Entonces parecería que eso es como nuestra sentencia. Ajá. O sea, el gobierno de Evo Morales está promocionando el cambio de usos de los bosques amazónicos para uso exportador de carne, sí, de soja y otras cosas. Sí, exactamente. Ha lanzado un decreto recientemente donde autoriza las quemas controladas para la ampliación de la frontera agrícola. Todo para él dice que necesitamos biocombustible y necesitamos más espacio para la agricultura, pero en el país se cree que es para cultivos de tierras en bosques, ¿no? Hay un tema geopolítico interno donde el gobierno está regalando tierras a comunidades que le favorecen, comunidades pro gobierno actualmente. ¿Y dónde regala estas tierras? En la Amazonía, en la Chiquitanía. Ahorita el padrón electoral de esa zona ha crecido un 40%. Toda la gente traída por el gobierno del occidente al oriente para ganar votos y a cambio de, como ya lo mencioné anteriormente, aquí. Gracias de nuevo al clima, aquí a Presidente Gracias y Doris.
Barcelona i tot el capital de les empreses que cotitzen a IBEX són finançadores de tot aquest caos climàtic que ens porta aquí reunits. Davant de la Borsa de Barcelona s'entenen coses com que els bancs paguen a les companyies petroleres perquè segueixin traient petroli perquè es consumeixi i es cremi en diferents artilugis. I això és el que ens ha portat al canvi climàtic. Per suposar, la Seat, la Nissan, la Porsche, la Chevrolet i sobretot les furgonetes Volkswagen camperitzades són un... Estem a Passeig de Gràcia de la Mazara i veiem aquí un autèntic cagarro anomenat capitalisme. Un autèntic cagarro capitalista. Veiem, sou d'alguna empresa o alguna cosa aquí? Si penseu que el capitalisme és una merda, no és cert. Ens falta algun producte per a quitar l'olor i ja està. És meravellós. El capitalisme només falta més productes. El consum. El doble de todo. O sigui, la merda capitalista aquesta serà depurada per alguna altra empresa capitalista? Home, home, pues el meu amic té la empresa que depurarà tota la merda, no et preocupis. Acabem de trobar un peix aquí al mig de Passeig de Gràcia. Aquest peix es diu Mr. Fish. Mr. Fish. És el ministre del mar. El ministre del mar que ha sortit de l'aigua per tindre dir-los als humans que això s'ha d'acabar. Hem de fer alguna cosa ja. No pot ser. El Mr. Fish. El Mr. Fish, que s'ha revelat per dir que això està bé. Com està el mar, Mr. Fish? Està fatal. Està fatal i hem de trobar una solució. Ei! Molt bé. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Acaba d'arrencar la manifestació aquí a Passeig de Gràcia per l'emergència climàtica. Aquesta és la capçalera. Salvemos la tierra, no hay tiempo que perder. Sí. ¿Qué pasa? ¿Que se ha pujado el acelerador? Sí. ¿Qué podrían hacer para cambiar la situación? Bien, no hay tiempo que perder. Correr menos coche. Menos coche, muy bien, menos coche. Estem ja a la capçalera de la manifestació.
manifestació que s'ha celebrat en aquesta manifestació de música. S'acaba l'encendre del carrer. Molt bé, Àlex. Sembla que la joventut s'està organitzant per canviar alguna cosa, no? Sí, des de fa pràcticament uns començaments d'any ha anat cada cop a més les mobilitzacions els divendres pel clima i ha culminat avui amb la vaga pel clima, que és ressò d'una setmana internacional que s'ha fet a pràcticament tot el món, amb un rècord de mobilització, sobretot de gent jove. Bé, a veure, a la penya d'aquí de la Floresta ha vingut a manifestar-se pel tema de la crisi climàtica, no? Sí. I què hem de fer? Que it's climate emergency. It's a climate emergency, no? Sí. Vale. I ara què? Què hem de fer? Com els joves, com nosaltres, què? Per on comencem? Pues canviar molts hàbits de la societat, com reduir, bueno, les 3 R, reduir, reciclar i reutilitzar, i moltes més, i anar fent petites coses que puguin canviar el món. I alguna de gran també, o més petites? Petites i grans també, sobretot que canviïn els polítics, i que canviïn molta la manera això. Val, val. O sigui, de moment no és una indignació malencesa, no? Encara? Es pot esperar que canviïn els polítics. Creus, Jaume, que el cotxe elèctric pot d'alguna manera desencallar aquesta situació del canvi climàtic i que ja la cosa se soluciona? La mobilitat sostenible té un conjunt de prioritats. Primer l'anar a peu, amb bicicleta, transport públic, altres elements elèctrics, i el cotxe elèctric per treure cotxes amb emissions, sí, si pot ser compartit millor encara, si pot ser que l'utilitzem poc millor encara, però clar, tot el que sigui un cotxe no contaminant, molt millor que no pas. Però bueno, l'hora de la prioritat sí que hauria de ser aquest. La pregunta seria, el cotxe elèctric no contamina també el fet de la producció d'electricitat? La producció d'electricitat, si acaba sent fotovoltaica, o sigui, el model hauria de ser a la llarga que cadascú, per exemple, en fotovoltaica, eòlica, anem democratitzant la producció d'energia i llavors tanquem el cercle. O sigui, la mateixa producció, si fos circular un cotxe que és elèctric, d'alguna manera sí que es canvien moltes coses del propi model i la transició energètica que hem de fer. O sigui, començar per les plaques solars, o com? Bueno, tot alhora, ja ho sabem. Que... Però bueno, anem pas per pas, que si no també tot alhora, allò que diuen, no arribem enlloc. Bé, sembla una mica una proposta del New Green Deal, no? Bueno, amb una mica d'aposta tecnològica i eficiència, ja no contaminarem tant, aquesta opció que dius. Creus que és com que tothom la pot agafar, el planeta té tant de... Tothom l'hauria d'agafar, si tothom fa un plantejament de que el cotxe no és necessari en el dia a dia, baixarem moltíssim les emissions, a part de plantejar-nos molts altres canvis, lògicament. O sigui, tot el debat que s'està obrint és molt de fons i tindrà grans corporacions en contra, però d'això es tracta, no? D'anar buscant les esquerdes i les escletxes per anar avançant. Cunyà, la manifestació d'emergència climàtica, aquí amb el José de Mollet, has vingut amb la bici, no? Sí, de Gallecs. De Gallecs. Bueno, José, què penses, tio? El planeta s'està anant al carajo i aquí no despertem. Què està passant, tio? A veure, com està la... Com ho veus, tu? Home, està passant des de... Jo penso que des de la industrialització que va començar. De fet, estem en un ple canvi ambiental global. No només climàtic, sinó ambiental global. O sigui. Llavors, què passarà els propers anys? Jo penso que anem cap al col·lapse. Anem cap al col·lapse. En tots els sentits, perquè la maquinària capitalista no s'aturarà, evidentment. Hi haurà un moment...
haurà un moment que això ja serà totalment insostenible. José, dius que a Mollet s'ha fet mobilitzacions també al poble? Sí, i tant, sí, sí. Quan va ser això, ahir mateix? Ahir, bueno, hi ha altres poblacions del Vallès també. Sí. És com que la gent està sortint als carrers dient, a veure, això és una situació greu i s'ha de canviar alguna cosa, no? Home, s'ha de canviar radicalment. És que el tema és el mode de vida que portem, que és totalment insostenible, de tots els àmbits. Oh. Aleshores, l'única que es pot fer, això de moment és molt simbòlic tot, no? Si no es comença a anar una mica més enllà i qüestionar el sistema, si no qüestionem el sistema, no... Seria més que qüestionar també intervenir el sistema per canviar-lo o expulsar-lo, no? O sigui, en aquests moments la cosa està apretant més, no? Sí, a mi el que m'agrada de tot això és que la gent més jove s'està prenent consciència i això és molt important. I a més està l'efecte contagi, no? Molta gent es contagia d'això i, ostres, què passa aquí, no? Aleshores ja veurem aquests propers mesos i anys com va tot aquest moviment, que jo espero que vagi més enllà del capitalisme verd, no? Que de moment és el que està traient profit, això. Sí, estàvem parlant abans amb un senyor que defensava els cotxes elèctrics com una opció a través d'un canvi de la tecnologia, fer-ho encara una mica més net. Creus que, com apuntaves, el New Green Deal o el capitalisme verd, o sigui, serà un enredo que ens atrasarà potser 10 anys el temps en prendre realment accions per canviar les coses? Bueno, és clar, el capitalisme el que intenta és allargar tot el que pot, no? La seva agonia, perquè és la seva agonia, en realitat. Si no hi ha planeta, no hi ha sistema, tampoc, no? Sí, ho intentarà. Una especie menos, ¿no? Un grado más y una especie menos. ¿Crees que estamos yendo a una extinción masiva de especies? Sí, puede ser que en algún momento sí, pero muy acelerado. Siempre hay cambios, y los cambios algunas veces no son tan malos, pero esto es demasiado rápido. Y la próxima será la humana también. A este ritmo la humana también se extinguirá. ¿Pero qué? ¿Hay que hacer una revolución o algo o esperar? Hay que hacer una revolución individual, social y política. Entre todos nosotros, pero continúa también con los políticos, que planteen otras normas distintas y que empiecen a cambiar el sistema. Políticas sociales, individuales y ambientales que cambien nuestra manera de pensar también como sociedad y como individuos, que nos alienten a no hacer una sociedad de consumo. Cierto. Que lo malo es el bicho del consumo. Que no seamos tan egoístas. Vale, y volvamos a lo político. ¿Creéis que los políticos otra vez les pedimos que hagan algo o...? No lo van a hacer, no, por desgracia. ¡Voy a dar de tutorón, Barcelona! Nos harán falsas expectativas, porque serán faltas expectativas para que les toquemos, para que luego no hagan una mierda, como eso siempre. Eso nos genera dinero, la honestidad y el compañerismo. Y no pasa nada, ni que la música palita para el futuro. No, nos genera dinero y eso no importa para ellos. Y que España... Thank you.
es lo que nos lleva aquí, ¿no? O sea, como... Y que... Cada uno del curso de este planeta no podemos ir a otro. Este es nuestro hogar. Si lo destrozamos, no hay otra opción. Y la Marte lo cuenta. Somos aquí, somos criados aquí. Somos de esta naturaleza de este planeta, no de otro planeta. Yeah. Queremos cuidarlo. ¿Y qué podemos hacer? Pues medidas ecológicas, cambiar el sistema, hacer que las empresas produzcan medios ecológicos, reducir la contaminación lo máximo posible, usar el transporte público más, hacer coches eléctricos, reducir las emisiones de CO2. Hay muchas maneras de reducir la contaminación, pero si los de arriba no hacen nada, nosotros podemos hacer cosas, pero depende todo de los gobernantes. Si los gobernantes no mueven nada, el sistema sigue igual. We will not stop until corporations and governments respect our nation.